Molt bé, som en Miquel Camps, coordinador de política territorial del GOB a Menorca, i estem a l'illa de Menorca, que és una illa que alguns escriptors han descrit com una illa de pedres i vent. El vent, perquè és un amic que sempre ens acompanya, i les pedres, perquè són un element que ha estat fonamental des dels primers humans, els primers registres que tenim a Menorca aquí són de fa 4.000 anys, i han emprat les pedres per construir i per modelar aquest paisatge. Mira, això van ser els primers pobladors que hi va haver a Talatí de Dalt fa 3.500 o 4.000 anys, que ells ja tenien aquesta... Ja van construir aquesta cultura en els còdols, tenien contacte amb els còdols i van fer aquest monument que no sabem exactament. Alguns diuen que és algo religiós, ritual, però tampoc no s'està molt segur. No s'està molt segur del que era. I se creu que aquesta roca que està aquí és perquè va caure. Va caure i està escollar i va quedar estalonada. Sí, va quedar estalonada. I allà tens la talà, que era una torre de vigilància, que ja vigilaven perquè ells, els primers pobladors de Talatí, ja empraven la terra, com nosaltres, i ja tenien animals, com nosaltres, i ja vivien de la terra. I ja empraven els còdols perquè feien les seves cases, feien els seus monuments, feien les coses, com nosaltres ara aprofitam per fer les parets per delimitar els animals. I quan veus a sota dones compte que el pas nostre per la vida és molt curtet, perquè això ja prop de 4.000 anys que està dret aquí i sigui. I dura. I te dones compte de l'arraigo del ser humà amb el còdol, que és molt d'escòdol. I a més és impressionant en les poques infraestructures que tenien quan van poder fer això. Posar això, perquè realment té el seu mèrit. I que era gent ja que sabia fer feina i gent que sabia fer coses polides i coses perdurables en la vida. Com han estat la tradició de Menorca, hi havia aquests primers pobladors, després ja ha anat passant els sigles i ja se va començar tot de fer les parets per tota l'illa, que se calcula que hi ha uns 100.000 quilòmetres de paret seca, i qui sempre, actualment, perquè sense la paret no tindria significat tenir els animals. O sigui que és una cosa, un patrimoni a cuidar i un patrimoni a perdurar, perquè ha costat molt esfaldar i com això, que té que durar. Sí. Està molt bé. I això és part de la identitat de Menorca. Això és una part, la nostra identitat i les nostres arrels. I també està bé que la gent ho pugui venir a veure i disfrutar d'aquesta cultura nostra. I quan te dones compte de tot això, te dones compte del bonic que és poder viure a Talatí i poder viure a les nostres terres i disfrutar-les d'elles, igual que els animals, que d'aquí de sentim que mos criden encara. Sí. Mos han vist aquí i ara. I aquí darrere ves que hi ha l'astre aquest, que sol li va tocar un llamp. L'astre aquest, ma mare m'ha dit, que son pare li havia dit que, que fa uns 80 o 90 anys que li havia tocat un llamp. Perquè era molt més gros i el va cremar. I sempre reviscula, però bueno, està cremat i es va mitjar un llamp. I l'astre també és part de Menorca, és una cosa, és una olivera salvatge, però que està molt arraigada, i de les branques fan les barreres, i el fruit per als tords. I el fruit per als tords, i les fues, quan no hi ha herba a la terra, quan un any que no plou, els vents i les vaques s'ho mengen. I s'aprofita tot. És que no hi són les altres. En vez mira per allà l'altre, així de troba aquí. Per allà darrere. Ai, que mesquina. Que sí? Mira, la veus? És fi? No hi són totes, no sé on deuen ser les altres.
Han d'anar baix. Bé, ara ja mos atracam a lo que és el de so. Ara aquí, espera. Aquest és d'aquí de ser. Aquest han d'anar aquí de ser. Aquest me'l deixarem aquí perquè és gros. Però no hi haurà qui el pugi, això. Vas agafant i vas amuntonant així de cantell. Triant les coses que has anat decantant, però tu vas feient així, vas posant de cantell. Aquest aquí, no. Aquest aquí, m'agrada. I ara aquí dintre vas posant codolets aquí dintre perquè quedi engronat. Tu vas omplint darrere. Vas omplint de darrere i després aquí, que tornaríem fent anar fins baix i tornes a partir per amunt. Això és la jugada, no és res més que això. Jo no sé de quina banda bufarà, la sínia perd aigua sempre amb els peus banyats. Tenim pedres entre ses ungles, ben pocs i despoats, com a dues gotes d'aigua a les cales del Pilar. T'encantaré el capvespre, t'estimaré la matinada, te donaré fruits i te menjaré a pesades. I no tenc por de somiar que me perdré pels camins o que no tornaré mai més. Jo no sé de quina banda bufarà, la sínia perd aigua sempre amb els peus. I avui estem a la Bufera del Grau, que és un espai especialment destacat en la història de Menorca, perquè aquest espai, com altres indrets, en els anys 70 es va voler urbanitzar, es va voler transformar per l'activitat turística i era una llacuna que se volia transformar, se volia dragar, se volia transformar en un port esportiu, un gran camp de golf i una macrourbanització que l'acompanyava. Això va passar en els anys 70, que va ser quan la gent es va començar a mobilitzar contra la transformació d'aquests espais naturals més interessants de Menorca, i precisament la Bufera del Grau va motivar que es creés a Menorca el GOP, que és una associació dedicada a la conservació del medi ambient i que de llavors ençà s'ha mobilitzat permanentment, primer per frenar els projectes que podien transformar Menorca d'una manera important i després per ajudar a reorientar l'economia cap a una màxima sostenibilitat. Avui en dia aquest indret que volien urbanitzar és el Parc Natural de Menorca i és el nucli d'una illa que ha estat declarada Reserva de Biosfera per la UNESCO. Yes, I born in the Central High Atlas in the Azilal. It's a town
far from Marrakesh. It's 165 kilometers with altitude at 1,500 meters in a small village like this village. So when I was a boy, I work especially in the agriculture, helping my family to, and I learn a lot of course about this kind of work. As I born there, I grow up there. I know everything about the local community in the High Atlas. I know the problems because I lived these problems there, and that's pushed me to think for my studies, of course, in relation with environment, of ecology, and also agro biodiversity.